Moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest tutorial en el qual els volem apropar al Cerdanya Eco Resort per tal que comencin a imaginar com seran les seves vacances i així fer que un cop aquí tot flueixi. Em presento, em dic David Isern Casanovas i sóc qui està liderant en aquest moment el Cerdanya Eco Resort. Soc la tercera generació d'on van ser els meus avis qui van fundar l'any 1947 l'Hotel Muntanya. De totes maneres, el 2016, l'octubre del 2016, va haver un gir en el nostre enfocament i vam sortir de la dinàmica familiar per incorporar totes les persones que estaven amb el nostre equip i repensar la nostra empresa. I ho vam fer a partir d'una convicció, i és que la humanitat, els últims anys, s'havia allunyat de la natura. I amb aquest allunyament, què estava passant? Doncs que estàvem malaltint el planeta, però no només el planeta, sinó també les persones. Llavors el que havien de fer era reconnectar les persones amb la natura i així millorar a la vegada la salut del planeta, la de les persones i posar-hi consciència. Us vull presentar una miqueta com és el nostre ecoresort un cop arribeu aquí. Si mireu, arribareu per la Nacional 260, hi ha una cruïlla que puja cap al poble de Prullans. Un cop arribeu a Prullans, teniu dos edificis. A la mà dreta hi ha l'Hotel Muntanya, en el qual hi trobareu la majoria dels nostres serveis, com per exemple el restaurant Arts, el bar, la jardinera, el centre wellness. I a l'edifici de davant és la part hotel, en el qual allà hi ha el miniclub El Follet Cerdà i un autoservei de bugaderia. Després, si baixem al càmping, a 1,5 quilòmetres, seguint la carretera nacional sense pujar a Prullans, a la mateixa carretera hi ha l'entrada del càmping amb la recepció, el restaurant Quilòmetre Cerdanya i el supermercat. I llavors, per sota la carretera, veiem que aquí tenim la Granja Park, un espai on podeu interactuar amb animals de granja i també teniu un seguit d'activitats lúdiques on us hi passareu molt bé. I llavors, si mirem a 1 quilòmetre tant del càmping com de l'hotel, trobem el Verger Cerdà, que és el nou cor del Cerdanya Eco Resort. És la nostra finca de permacultura on produïm les verdures, les hortalisses, els fruits que després consumireu en els nostres restaurants. I en aquest moment que estem, crec que és molt important la seguretat. Per això us volem explicar les principals mesures que tenim nosaltres en aquest aspecte, com per exemple la doble desinfecció que utilitzem amb aigua d'ozó. Això ens ha permès també de suprimir tots els productes químics que estàvem utilitzant al Cerdanya Eco Resort. Després també tenim purificadores d'aire en totes les zones comunes i indicadors de CO2 en el qual sabem quan hem de ventilar o quan no. I llavors us presentem una eina que està a la nostra web i que us facilitarà de poder fer reserves de forma molt intuïtiva i així evitar les massificacions. Hola, soc en Jordi Tomàs, coordinador de restauració, i us explicaré ara breument el funcionament dels diferents restaurants que tenim al Cerdanya Eco Resort. Primer de tot, és molt important que reviseu els horaris d'obertures i de tancaments dintre del calendari que podeu trobar a la pàgina web. Entreu a la pàgina web i a l'apartat de reserves, activitats i restaurants, i una miqueta més avall trobareu l'apartat de gastronomia. Entrem dintre informació, horaris, reserves i restaurants. Aquí podeu veure els horaris que hi ha en aquest moment, oberts i tancats, i més endavant, quan s'obren altres restaurants, els horaris que tindrem. Dins l'hotel tenim el restaurant Arts, on podeu esplaiar-vos amb un esmorzar complet amb servei de bufet saludable. A l'hora de sopar les coses canvien. Podeu gaudir de diferents plats cada dia. És una proposta que elaborem amb productes de l'entorn i aliments de mercat i de proximitat. Tindreu l'opció d'escollir aquí quin tipus de proteïna voleu i també quin tipus d'entrant. La resta dels plats els hem dissenyat tots seguint el nostre compromís saludable, sostenible i deliciós. Hi ha un dia a la setmana que tornem a obrir el bufet. Farem dos tipus de bufets, un de cuina de Cerdanya i recuperarem el de cuina medieval. Els dos sopars estan amenitzats per músics en viu de grups locals. Si preferiu un sopar més ràpid, dins l'hotel teniu el bistró a la jardinera. És una oferta fresca, lleugera i molt saludable. Enguany hem pujat la barbacoa a la terrassa del bistró de la jardinera. La barbacoa estarà assistida per una persona del nostre equip. Només cal que escolliu el plat principal i nosaltres afegirem els dos acompanyaments. Ja fora de l'hotel tenim el Quilòmetre Cerdanya. La cuina és oberta tot el dia i l'oferta variada, consistent en la cuina de casa, amb productes locals, ecològics i de proximitat.
A banda de l'oferta amb serveis, que us he comentat fins ara, teniu el menjar per emportar. El menjar per emportar teniu dues opcions. Anar a buscar el menjar al quilòmetre Cerdanya, on podeu escollir qualsevol dels plats que hi ha a la carta, o bé l'oferta que s'ofereix al restaurant Ars. En els dos casos el que heu de fer és fer la reserva via telefònica. Entreu a la pàgina web, ja veureu un apartat que posa menjar per emportar, entreu allà i allà us surt el telèfon i els horaris de recollida. Per fer les reserves no cal que us baixeu cap aplicació, les podeu fer directament des de la pàgina web, amb un ordinador o bé amb el mòbil. Entreu a reservar activitats i restaurant, a la part de baix teniu l'apartat de gastronomia. Un cop estem dintre l'apartat de gastronomia, veureu que teniu diferents opcions. En aquest cas volem reservar una taula pel quilòmetre Cerdanya, entrem a dintre a reservar la taula. Aquí ja podreu trobar també la carta si la vau mirar i també les instruccions per fer el menjar per emportar. Aquí tenim el calendari on podem reservar una taula. Imaginem que és una taula per demà. A l'horari de sopar serem 3 adults i portem 3 nanos petits. Aquí teniu les instruccions de com fer la reserva, per si teniu algun dubte, i tot seguit anem a següent. Ara heu de deixar les dades en aquest apartat. He posat unes dades fictícies i és important que siguin, si no us deixarà seguir. A comentaris podeu posar si teniu intolerància, si seguiu alguna dieta, i també és molt important que poseu el número de parcel·la, bungalop, habitació o apartament que tingueu, perquè així d'aquesta manera us podem localitzar. Ara afegim a la cistella. A la cistella ens dona opció de tornar a continuar. Podem fer una compra de l'esmorzar, del sopar d'un altre dia. I quan hem acabat, fem la reserva. A l'hora de fer la reserva als restaurants veureu que no té cap cost afegit. Sí que és veritat que surt un petit text que posa que hi ha una penalització de 5 euros si no us presenteu. Per tant, és important que si no podeu venir per la circumstància que sigui, ens feu un truc al telèfon que consta a la reserva i així podem anul·lar la reserva. Hola a tots i a totes, soc en Nil, un dels guies de les activitats del Cerdanya Corresort, i us explicaré una mica com podeu reservar les nostres activitats. Sí que abans de tot recomanar-vos que 3 dies abans d'arribar aquí amb nosaltres, si us podeu reunir amb la família, encara que siguin 30 minuts, per poder mirar les activitats que farem aquell cap de setmana o aquells dies que estareu aquí. Si us mireu una mica el que voldreu fer i veieu que alguna activitat està plena i ens aviseu 3 dies abans, podrem mirar d'obrir una nova activitat. En canvi, si ho mireu quan ja esteu aquí i falta un dia per l'activitat, ens és impossible poder obrir una nova activitat per fer. Ara mateix us ensenyaré com podem reservar les activitats des de la pàgina web del Cerdanya Corresort. Si veniu amb mi cap aquí, a l'hora de reservar serà el mateix que el restaurant, però en aquest cas anirem cap a les activitats. Entrem a l'apartat de reserva activitats i restaurant i ens sortirà aquest menú, on, per saber les activitats que farem, haurem d'anar a calendari d'activitats. Apretem i se'ns obrirà tot el calendari d'activitats que fem. Cada dia, com podem veure, ens sortirà les activitats que es realitzen. En aquest cas, veiem l'activitat, que si fiquem a sobre de la i, veurem que se'ns obre una pestanya. Aquesta pestanya ens permetrà reservar. Veiem que ens surt aquí en blau lila, doncs cliquem a sobre i un cop hem clicat ens sortirà aquest calendari. En aquest cas podrem seleccionar el dia que volem fer l'activitat, l'hora i només ens faltarà seleccionar les persones, siguin adults, nens, per poder fer la reserva. Després a sota ens sortirà el que seria una mica més d'informació, el preu de l'activitat i donant-li a següent ens sortirà el formulari que hem d'omplir. El nom, també el correu, el número de telèfon, si hi ha nens, quina edat tenen, si volem ficar algun comentari. I l'únic que ens faltarà és acceptar les condicions i fer la reserva, que ens faltaria el pagament amb la targeta. Hola, soc en Drac Garcia i formo part de l'equip de wellness del Cerdanya Corresort. I ara us explicaré com reservar totes les activitats i serveis. El primer que heu de saber, però, és que totes les instal·lacions es troben a l'hotel, davant dels apartaments. Per tant, si esteu en un bungalop o una parcel·la en el càmping, heu de pujar fins al poble de Prullans,
Veureu la farmàcia, la cúpula de la piscina i a sota hi ha el pàrquing. A la piscina hi ha la recepció de wellness i al voltant d'ella tots els serveis. A la cabina de massatges, l'espa, el pàdel, el gimnàs, les activitats dirigides i també una pista de futbol 3x3. A la pàgina web, on es fan les reserves d'activitats i restaurant, trobareu el calendari amb les activitats de wellness que es fan per dies, enllaços directes per a cada activitat i els horaris de les instal·lacions. Com podreu veure en el calendari, per l'espa tenim horaris especials per a les famílies i horaris on només entren adults. Per a reservar les activitats i serveis s'ha de fer exactament com s'ha explicat anteriorment. Excepte pels massatges, on necessitareu que ens truqueu, envieu un WhatsApp o un correu electrònic indicant el tipus de massatge i l'hora. Tenim un ventall ampli de tractaments pensats per a tothom, des de rituals relaxants i regeneradors de 80 minuts, amb massatges especials, massatges infantils i massatges personalitzats segons les teves pròpies necessitats i que podràs explicar a la massatgista. Per la piscina i per l'espa no fa falta el gorro de bany, però sí, molt important, les xancletes, per no lliscar i per higiene. Dir-vos que cada dia tenim activitats dirigides, de ioga, de pilates, de fitness dance, de mindfulness. Us animo a participar-hi. Bona nit a tothom, em dic Rossi, a mi em trobareu a les recepcions. A mi em toca la part més burocràtica. Us explicaré a l'auto-check-in, en què consisteix. Rebreu un parell de dies abans un correu per introduir totes les dades de les persones que estan allotjades al que seria Sardenya Resort i fer el pagament. Així no hem de manipular ni documents ni diners pel tema del Covid. Els clients que tenen reserva a lo que serien les habitacions, estudis o apartaments, teniu que dirigir-vos a la recepció de l'hotel. Llavors, quan arribeu, heu d'anar per la Nacional i desviar-vos cap al poble. I passat la farmàcia trobareu tant a l'hotel com a l'apart hotel. Els clients que tenen reserva a lo que serien les parcel·les i els bungalows han d'anar a la recepció del càmping, que està situada a la mateixa Nacional. Allà trobareu tant la recepció com un mini supermercat. A l'horari d'entrada de lo que serien els apartaments i els bungalows serien les 5 de la tarda i l'entrada de les habitacions i els estudis seria a partir de les 3 de la tarda. L'hora de sortida de tots els allotjaments és a les 11 del matí. Tant el dia de sortida com el dia d'arribada podeu utilitzar totes les instal·lacions. L'horari de recepció de l'hotel és des de les 8 del matí fins a les 10 de la nit i l'horari de recepció del càmping és el divendres des de la 1 del migdia fins a les 10 de la nit, el dissabte des de les 9 a les 10 de la nit i el diumenge de les 9 del matí fins a les 5 de la tarda. Recordeu que el supermercat té el mateix horari que la recepció del càmping. I per la gent que ve amb canalla teniu el Cerdanya Kids, que és 50 reptes que tot nen ha de fer a la natura abans de tindre 13 anys. Llavors ja veureu que són activitats i reptes molt divertits i guanyareu premis. Ens veiem molt aviat. Us trobareu unes instal·lacions pensades perquè hi gaudeixin tot tipus d'edats, amb tot tipus de climatologia. Us trobareu un paisatge extraordinari. La natura que us acollirà igual que ho faran totes les persones del nostre equip humà. Però tot això no serà suficient si no hi posarem la predisposició a passar-nos-ho bé, a deixar enrere totes les nostres preocupacions i deixar-nos guiar pel nostre cor mentre estigueu al Cerdanya Resort. Si és així, tindreu una estada memorable. Moltes gràcies, ens veiem molt aviat.